Hem anat fins a la localitat d'Aiguafreda per parlar amb el grup Els Catarres. L'Eric, el Jan i la Roser ens han obert les portes de casa seva per fer un repàs de la seva carrera des de l'èxit que van aconseguir amb Jennifer l'estiu del 2011 i que els va catapultar al cim. Així ho viuen i així ens ho expliquen. Hola, sóc en Joan, ell és la Roser, ell és l'Eric i som Els Catarres. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Doncs Els Catarres vam començar a finals del 2010, seria, mira, ara deu fer 3 anys justos aquestes dates, aproximadament, i ens vam ajuntar amb l'excusa de fer un concert aquí baix, en aquesta plaça que tenim aquí. Hi havia una fira d'artesans i ens van proposar de tocar, i llavors que ens vam ajuntar, jo tenia algunes cançons, en Joan també tenia algunes cançons en català, que mai havíem tret així en cap grup que havíem tingut, i se'ns va acudir de muntar un grup així, un projecte petit, acústic, per tocar en bars, i un amic nostre comú ens va dir que la Roser tocava el contrabaix i de seguida vam dir, mira, perfecte, perquè estàvem buscant un contrabaix. I així va ser l'excusa per ajuntar-nos i començar a fer cançons, i a partir d'allà va ser fer la Jennifer i al cap de 4 o 5 mesos ja estàvem a tope. I realment des d'aquell moment fins ara encara no hem parat mai de fer concerts ni de fer cançons i ha estat bastant ascendent i bastanta bogeria. Doncs l'estil dels Catarres, bueno, nosaltres tampoc no l'hem sapigut definir mai molt concretament, però sí que la gent ens l'ha hagut de definir molt, no? Moltes vegades és com que tothom necessita ficar-hi alguna mena d'etiqueta i potser el que ens escau més és pop-folk, pop perquè fem una música bastant pop i folk suposo per la instrumentació, tenim instruments com l'acordió, com el contrabaix, són instruments així més tradicionals potser, però bueno, és molt festiu en el fons. El primer any sí que anàvem només els 3 sols i a partir del segon any de gira ja vam incorporar músics amb nosaltres i realment és un concert molt festiu. Deixarem el Montseny enrere i rodarem per 1000 camins. Carretera i manta i la guitarra entre els dits. Amb el bombo a negres i 3 acords en tenim prou per invocar els déus del rock and roll. Deixa que et canti una cançó. Per nosaltres la cançó de Jennifer va ser una cançó que es va convertir en viral i ens ho ha donat tot, no? Perquè ens va donar a conèixer, va ser el nostre primer single i ens ha donat a conèixer arreu dels països catalans, no? Llavors aquest 21 de març hem tret el nostre segon disc, teníem una feina bastant complicada per intentar que no s'acabés tot amb Jennifer, amb aquesta cançó de l'estiu. I bueno, hem treballat moltíssim per portar a terme el disc postals i que agradés a la gent i se'ns ha desbordat. El futur més immediat dels Catarres passa per acabar aquests últims concerts de l'any, que ara, per exemple, la setmana que ve tenim Manresa, també estem a Barcelona, a Avià, bueno, no sé, a la pàgina web elscatarres.cat estan totes les dades actualitzades. Però després, un cop arribi el nou any, doncs farem una petita gira per les Espanyes, estarem a Galícia, a Madrid, diverses ciutats, i bé, acabarem de fer, potser canviarem una mica el directe, que ara de canviar-lo una mica perquè ja portem molts concerts i també volem renovar-lo una mica, i això, no? I quan comenci l'estiu pararem, i ja ens dedicarem a preparar el que serà el proper disc que sortiria de cara al 2015. Ens podeu trobar al Facebook, facebook.com/elscatarres, ens podeu trobar al Twitter també, @elscatarres, ens podeu trobar a l'Instagram, a MySpace, en el YouTube i em sembla que de xarxes socials, a la nostra pàgina web elscatarres.cat, Al Bar Miguel, en el pis d'en Joan, al poble. Ens agradaria dir-los a tota la gent que ens segueix i que ens dona suport i que ve els nostres concerts que encara no hem acabat i que la gira continua i que segueixin venint i seguiran passant igual de bé o millor encara perquè seguirem donant el millor de nosaltres.